a les 3 nosaltres tenim l'assemblea amb la intenció de fer votació. Potser la suspenem i la placem a dilluns. Nosaltres a les 12 de la nit de dissabte acabem amb vosaltres. El que passa és que és delicat aquest tema, perquè en principi els períodes de consultes dels PACs dels ASUS són 30 dies naturals. Ribas d'Iniciativa fa una pregunta sobre el procés d'externalització del servei comercial. En primer lloc, pràcticament el que estem fent és treballar per seguir assolint els objectius d'una televisió de Catalunya que aconsegueixi seguir oferint un servei públic de qualitat i que sigui el preferit pels ciutadans del país. Si no sap com fer-ho, si us plau, senyor Duart, deixi-ho córrer. Bé, pregaríem, sisplau, demanaríem, sisplau, que s'abstinguessin d'explayar-se, simplement és pel tema del debat. La Simfònica Vermella que està fora en la protesta i dins també, per suposat, però com s'han fet... Que les mocions que en aquests moments s'estan fent tant a Televisió de Catalunya com a Catalunya Ràdio arribin al millor port possible, trobin els... Molt bé, gràcies. Moltes gràcies. No, li dono les gràcies. Sisplau. Perdó. Li convidaria si vol a sortir de la sala. És que m'ha emocionat i li he donat les gràcies, perdó. Però el convido si vol parlar a sortir de la sala perquè ho he dit abans. Marxo de la sala. Ho sento, sí, no, ho sento. No marxo. Marxo, és que m'ha emocionat. Com tinc 61 anys i sempre que Barcelona de la tele i estem a l'estiu, El convido, sisplau. gràcies als que Sisplau. No. Senyor Gabriel Eduard, pot continuar. Visca la democràcia. Visca. Visca Catalunya Democràtica. Això és el Parlament Visca de Catalunya Catalunya. Democràtica. TV3 és del poble, no de Convergència i Unió. Però hauríem d'acabar. Molt bé, i finalment S'ha esgotat el temps. quina pensa que és la posició i disposició què passarà aquests dies i quin és l'escenari que preveu vostè, on estarem la setmana que ve, i finalment Ho deixem aquí, sisplau. que escolti els treballadors, que és el que ens han demanat aquest matí, i a les treballadores. Per